Remember then, a kiss is still a kiss. A sigh is just a sigh. De la mà de Julià Peiró ha publicat la història de la seva vida, la història de la vida de la senyora Rius. Per què ha volgut trencar aquesta discreció ara? Bueno, de fet, no era tampoc una indiscreció tot el que explico en aquell llibre, si no són coses meves, però sí que és cert que potser una mica se'n parla tan malament d'aquest tema nostre. Sempre s'està parlant de... Bueno, ara no m'agrada dir la paraula, però suposo que la puc dir, de la prostitució, que és tan dolent, que és tal i qual. Crec que les coses, si es fan com s'han fet, com jo les he fetes sempre, que el que fa la mà dreta l'esquerra no ho sàpiga, sense escàndalos, sense soroll. Jo penso que els veïns d'una finca, si no els molestes, no els importa el que facis. Ara, m'hi he atrevit a dir tot això perquè volia doncs, una mica, bueno, fer una mica de reivindicació, que les coses no són dolentes, sinó que es poden fer bé, es poden fer amb tendresa, perquè jo penso que el senyor el que necessita a vegades és la tendresa, no precisament el sexe dur i tot això. Jo comparo el nostre tema amb la gastronomia. A casa es menja molt bé, però de quan en quan s'ha d'anar al restaurant, això sense dubtes. Perquè així valorem més les coses que tenim a casa i fem comparacions. Perquè fer senyors és com una cosa que adaptes tu una mica, és com si tinguessis... Sí, és veritat. Els senyors a vegades venen amb una certa eufòria, com diu vostè, i a vegades venen una mica tímids. Però si tu saps captar una mica el que aquest senyor necessita, una mica de conversa, li ofereixes una mica la tendresa. Li dones una mica, com sempre dic, si només ofereixes... Ara això no sé si ho puc dir-ho, però si només ofereixes la cintura per baix, pintant bastos. Has de posar-hi una mica el cor, has de posar-hi una mica el cap. Llavors el tema és que fas anar el senyor una mica com tu creus que l'has de fer. I això crec que és el nostre senyor, però de totes maneres, i a més hi crec molt, i crec en totes aquestes coses, i amb el Cristo de Lepanto molt, perquè soc molt catalana. I llavors, de totes maneres, crec que el nostre senyor m'ho disculparia sempre, perquè si fer senyors em va poder permetre ajudar la meva gent que me'ls estimava, els meus problemes que tenia, i molta gent que encara he continuat ajudant, crec que el nostre senyor quasi em premiaria. Perquè he fet les coses sempre, com dic sempre, aquestes coses només es poden fer per amor o per diners. Fer-les per fer-les, llavors sí que és un pecat. Una vegada un senyor em va dir que Lídia, tu no sembla que facis senyors. Dic, home, un cirurgià no va amb el bisturí a la mà, tampoc us sembla que sigui un cirurgià, també és un senyor normal. Vull dir, saps què passa? Que ara jo penso que la gent està com a molt sola, que a pesar que hi ha molts mitjans de comunicació, no ens comuniquem, no parlem, no ens reunem. A casa, per exemple, els senyors amb les senyores quasi no es veuen, que poder a l'hora de la nit coincideixen, està tot molt desolat. Fer senyors no és cap pecat, ni és cap cosa dolenta, ni és cap cosa... Al contrari. I com he dit abans, serveix per ajudar moltíssima gent i a la vegada una mica, doncs, fer-te una mica més valenta per la vida. De totes les feines que jo vaig fer, si et despedien no podia... I treballar per lliure, podies haver fet senyors com he fet. Nosaltres, com que no hem abusat mai de res, ni de preus, hem donat més que no pas que ens donen. Això vull que quedi clar. Nosaltres som més a donar que no pas el senyor que ens dona. Ens coneixen els senyors fa molts anys i considero que hem conservat aquest saber fer, aquest tracte, el preu, sobretot, i no dubto que... No creguis, tot és una funció de preu. Crec que a casa nostra no tindrem mai crisis perquè la gent que ens coneix, a més, ens estima. Els senyors a casa nostra ens estimen.